Señoras y señores, estamos en neorural.com, Ares del Bosque. Quant de temps sense fer un vídeo d'aquestes característiques. Però jo estic així amb tots vosaltres. Mireu, avui anem a fer raïmet de pastor. El raïmet de pastor és una herba que floreix amb les humetats de la primavera. Ara estem en el millor moment, perquè està tendre, però està eixut. Anem a fer-lo amb aigua sal, amb salmorra. És un aperitiu extraordinari de la Mariola, del Comtat i de les Sarres de neorural.com. Ja estem a casa, ja hem collit el raïmet de pastor, que està tendre i molt acabat d'eixir, i en casa Kiki, en la taula de Kiki de Ares, anem al primer pas, que és rentar-lo. Clar, com no podia ser d'una altra manera, això tot el que hem collit, mireu la collita. Oh, que bo! Ara agarre cada branquilleta i li vaig tallant les tigetes de la part més prop de la terra, que estan més dures, i vaig posar-lo en un perolet perquè l'anem a bullir. Ara el posem una aigua per a que el cobrisca i el posem a bullir. Anem el foc i el posem uns minutets. Anem a fer la manideta per el nostre raïmet de pastor. El primer que farem és 3 culleradetes de vinagre. Com és un vinagre amb poca acidesa, perquè és un balsàmic andalús, molt bo, de Pedro Albalà, i tampoc tinc llima, anava a posar-li'n 2, però li'n posarem 4, d'acord? D'acord. Ara hi posarem 2 culleradetes de sal. Per aquí. Ahí estem. Una, pot ser 3, perquè aquesta cullereta és menuda. 2 i 3. A continuació tirarem la pebrella, que és una herba que només es troba a les comarques centrals del País Valencià. Anem a tirar-li. Aquesta herba és difícil de trobar. Com és difícil de trobar, tirarem també un poquet d'herbes provençals, que tenen també el que diem ajedrea, però el de Castella es diu ajedrea o sajolida, també ja l'he tirat. I ara, una cosa que poso jo i és recepta meua, és un poc de pebre blanc amb molinet de la marca Artemis, d'Herbes del Molí, que es fa en Benimarfull, que és una de les millors marques ecològiques fetes a Benimarfull, comarca central del País Valencià, que no vos donen una altra cosa. Esta és la millor marca. Ahí tirem un poquet de pebre blanc, que no, ja sabeu que és pebre sense tostar, que li dona un gustet especial, però no molesta, ni pica tant com, però és molt aromàtica. I la negra esta vegada me la vaig a estalviar. Bé, doncs ja tenim així, mireu. Mireu que meravella. Es pot fer en vinagre normal, i es pot fer també en llima, sí? Això amb aigua, que és l'aigua mineral per a fer este tipus d'aigua-sal, és bo l'aigua mineral, per a que després, quan tardi en fer-se, no tinga cap element estrany. Omplirem el pot, on guardarem. Mireu, com jo no tinc aigua mineral, el que he fet és bullir aigua. Mireu-la així.
està ara calenteta i està i tal. I mireu com està bullint. Vingau, vingau. Mireu com està bullint el raïmet de pastor, que per cert, se m'ha oblidat abans, però per als que no sou valencians, es diu uña de gato. Uña de gato, es pareix, un poc la uña de gato. Però és més bonic raïmet de pastor, no? Que agafaven els pastors en la muntanya, en primavera, i se'l guardaven, se'l feien així i el tenien per les seues amanides totes les... Veu com vull? Ja han passat els 20 minutets de bullir el raïmet i jo he preparat així, mireu, com les gambes, un gel, perquè quan posa el raïmet se gela ràpidament i es gela ràpidament i no tinguem que... i no em caiguen les fulles, val? Aleshores, a veure en què ho farem. Mira, vaig a fer-ho. Vaig a treure les... Oh! En estes paletes, vale? Ui, què ha passat aquí? He durat una cotxinona aquí dins. Que risa, no? Val, entrem... Què és això? Fora, això no m'agrada, que s'ha fet bé. Val, ja la tinc inclús massa bullida, perquè està caient-se un poc les fulletes. Això no hauria d'haver-ho permès. Veu que m'he passat 5 minutets fent bobades. Val? Però bé, jo crec que encara ho traurem. Ara, com que ja el tenim fresquet, el posem en el pot. Potser me s'hagi quedat un poquet massa bullidet, i per això, en alguns casos, la planteta està perdent els ditets. Però no passa res, la tigeta també està bona, i la planteta, per a les amanidetes, això, fantàstic. Vale, ja les tenim aquí. I ara anem a tirar el vinagre, les herbetes, en el potet, i la sal i tot el que està tremenent, tot ahí. Molt bé. Ja quasi. I per últim posem l'aigua mineral o l'aigua que teníem bullideta. Omplim el pot tot el que puguem. Molt bé. Tapem. I per favor, no ho feu com jo, feu-ho millor. Jo crec que me n'he passat de cocció. Menegem un poc. Potser un poquet d'aigua també li vinga bé. Encara que no siga mineral, que veurem bé. Ahí està. Senyors, senyores, raïmet de pastor. La fórmula la sabeu, feu-ho millor que jo.